L'expressió del temps. Tot i que la preposició per també es usa en registres col·loquials amb un valor temporal per a referir-se a una part del dia, és preferible l'ús de les preposicions de o a més article. Així, és millor dir de matí o al matí, de vesprada o a la vesprada, de nit o a la nit, que pel matí, per la vesprada o per la nit. Vegem-ne un exemple. Demà de vesprada tinc hora a cal dentista. Quant als dies de la setmana, hem de dir que va sense article el dia de la setmana immediatament anterior o posterior al dia en què parlem. És el cas dels exemples següents. Dimecres vinent anirem al teatre. El vaig veure dimarts. Divendres hi haurà ple a l'Ajuntament. Tanmateix, el dia de la setmana va amb article quan volem expressar una acció que té lloc repetidament els mateixos dies de la setmana. Vegem els exemples següents. Els dissabtes dinem amb els amics. La revista eixirà al carrer els dilluns. En el primer cas, ens referim a cada dissabte. En el segon, a cada dilluns. Ara bé, quan el dia de la setmana està precedit d'un adjectiu que reforça la idea de proximitat, la presència de l'article és obligatòria. Vegem ara un exemple. Imaginem que avui és dimarts. Podem dir divendres que ve anirem al cine. Anirem al cine divendres que ve o anirem al cine el pròxim divendres.